Quan una persona gasta molts diners, se li diu que té un forat al moneder, o que és el mateix, la butxaca foradada, no? Perquè com que perd els diners, se li diu... Clar, ja no té diners i se li diu que té un forat al moneder. I vosaltres qui creieu que són les persones que gasten molts diners? Els rics. Per què? Perquè tenen molts diners i poden gastar molts diners, no? Els rics com... Aquesta dona d'aquí, oi? Creieu que és rica o no? Ai, el meu gosset bonic, ai, petitot meu, ai, ara ens n'anirem a la perruqueria. I saps què et faran a la perruqueria? A la perruqueria et rentaran el cabell i després te l'estarrufaré i te l'aixugaré amb un secador. I la cua ben estarrufada també quedaràs tan guapo. Ai, petitonet meu. Ai, i t'he comprat un perfum expressament per tu. És un perfum que t'agradarà molt. M'ha costat molts diners aquest perfum. Sabeu quants diners m'ha costat? 1.500 euros. Són molts diners això, oi? Sabeu com es diu aquest perfum? Eau de Xuxu. A veure, com dius tu? Eau de Xuxu. Gent rica com la que heu vist, que gasta molt, molt, molt i molt. Qui més gasta? Qui diu que també gasta? Els rics ja les he vist. Els multimilionaris són rics. Els rics també són rics. Què he dit aquí? Els normals. No? Els normals, com vosaltres, sou normals o no? Sí, no? Com jo, no? Som normals. I per què gastem? Per la roba, per menjar, què més? Per cotxes, per desplaçar. Decorar l'habitació. Mantenir la casa, no? Per viure en general, no? Això què són? D'això que esteu dient, què són? Necessitats, oi? Són necessitats que tenim i que per tenir-les les hem de comprar, hem de gastar.